Degusten fins a 6 vins diferents d'alguna de les denominacions d'origen del país, se'n coneixen els principis bàsics i reben consells pràctics. Veiem que en aquest cas el color que tenim entre mans o davant dels ulls és un groc, és un groc una mica amb, amb bastant de color, un groc quasi gris. Val? Després l'olfacte, fiquem el nas, aspirem amb el nas, val? fins que notem una... no el no nurem moltíssim, el nas és un és un element molt sensible i aleshores no podem malbaratar-lo. Mal L'anòleg, tècnic de l'Institut Català de la Vinya i el Vi, els atança al el món vitivinícola i ho fa en espais únics i exclusius com aquest, el de l'Hotel Neri, el Gòtic. És un dels 20 hotels de gamma alta que durant una setmana ofereixen a residents i turistes tastos amb els millors vins catalans. A vegades nos dona un poquito de reparo el entrar a los hoteles y esto pues hace que, que perdamos ese miedo y así puedan conocer la gente de aquí que vive aquí en Barcelona, gente de Barcelona que pueda ver los hoteles, entrar y disfrutar y y ver qué espacios tenemos que están abiertos al público, pero que a veces hacen cosa entrar. Hotels amb D.O. és una iniciativa del Gremi d'Hotels de Barcelona i l'Incavi. En la segona edició compta amb sis hotels més que no pas l'any passat i com a novetat es faran dues sessions en llengua anglesa. Els participants s'han hagut d'inscriure abans i abonar 15 euros. Uns són més experts, d'altres més novells. Ens agrada molt descobrir el món del vi i comprendre el que, el que estem tomant. Quan fem un tas, normalment intentem apuntar el que és la, la nota de cata, no? és a dir, els aromes que s'expressa quan està a copa parada i els aromes que té quan tu li fas una miqueta de reacció. Llavors surten, van sortint aromes. Els organitzadors esperen que es dobli el nombre de participants de l'any anterior, uns 500. Els inscrits reben a més una invitació per a la 33a ja mostra de vins i caves de Catalunya, que coincideix un any més amb la Mercè en època de la verema a alguna de les vinyes d'arreu del territori repartides en les 12 denominacions d'origen del vi i el cava del nostre país.